Oi, doncs mira, ja sé el que voldré. Un entrepà de formatge amb un bon cafè amb llet. Jo no. Jo vull una cosa dolça. Perquè he vist que tenen aquí, no sé què és, però ara quan vingui el noi li pregunto. També. Té una pinta... Hola, buen día, chicos. ¿Ya sabéis lo que queréis? Hola. Pues sí, yo quisiera un café con leche y un bocadillo de queso, por favor. Vale. ¿Y tú? No, yo no lo sé. La verdad que estaba viendo esas cosas que tenéis allí encima de la mesa, que creo que son unas galletas. Es la especialidad de la casa. Galletas de avena y chocolate a la taza. Ah, pues ya está. Chocolate a la taza. Sí, con las galletas. Perfecto. Venga, muchas chicos. gracias. Sí. Xocolata. Que me la deixaràs tastar? No. Ai, doncs mira, jo faré un entrepà de formatge, mira, que té una pinta, i un cafè amb llet. Ui, no. Jo no. No? No. Ah, no. He vist aquí unes galetes que tenen aquí sobre, que deuen ser boníssimes. El que passa que no sé de què són. Ara preguntem. Buen día, chicos. ¿Ya sabéis lo que queréis? Bon dia. Doncs mira, jo faré un entrepà de formatge amb un cafè amb llet, sisplau. Vale. ¿Y tú? Mira, no ho sé, el que passa que he vist aquelles galetes que teniu allà sobre el mostrador, que semblen boníssimes. De què són? Son las galetas de... ¿Cómo os digo en catalán? Avena. Ah, cibada. Però jo també que avena també és correcte en català, crec, eh? Avena, cibada, però en tot cas aquestes galetes que deuen ser... Y chocolate. Oh, sí, xocolata. I tant, Ja sisplau. està, ja ho he clavat, eh? Gràcies. Perfecte. Venga, nois. Perfecte. Desfalleta les galetes. Boníssima. Home, i tant. Que me la deixaràs tastar? La xocolata? Sí. No.